Les cooperatives d'ensenyament som escola i som cooperativa. Per això, quan parlem d'educació, parlem sobretot de drets. Els drets de tots els xiquets i les xiquetes a una educació inclusiva, equitativa i de qualitat. Sabem que encara queda molt per fer i sabem que encara podem fer més. Com? Senzillament, si els valencians i les valencianes rebrem un finançament de l'Estat, uns ingressos que tingueren en compte la nostra població. Perquè és una qüestió de justícia, perquè pensem que hi ha raons per un finançament just. Raons perquè l'educació valenciana compta amb més inversió perquè tots els centres educatius donen la resposta més adequada a l'atenció que mereix cada xiquet i cada xiqueta. Més professorat i més mestres a les nostres aules, més programes que facin de la innovació pedagògica un factor de qualitat i més ajudes perquè tot l'alumnat, especialment el més vulnerable socialment, tinguin assegurat el dret a una educació inclusiva i de qualitat. Perquè hi ha raons, moltes raons, l'escola cooperativa ens posem al costat de la societat valenciana per un finançament just.